L'Escola Municipal de Música Xavier Montsalvatge d'Olot ha de renovar la seva direcció, però no troba relleu. En els últims dos anys, un equip encapçalat per Albert Carbonell l'ha assumida, però el concurs per substituir-los ha quedat desert. L'Ajuntament ja es va trobar en una situació similar l'any abans de la pandèmia. Des de la regidoria vam parlar amb els professors i justament la direcció actual es va brindar a tirar-ho endavant. El que passa que quan passa això només és per un any la direcció, llavors va ser per un any, la pandèmia ens va portar a prorrogar-ho un segon any i en aquest moment estem aquí. La regidora d'Educació, Mariona Camps, ha assegurat que parlaran amb els docents per valorar les diferents opcions i engrescar un nou director o directora. La direcció actual és una de les propostes com tots els altres, o sigui, no té ni més drets ni menys a nivell normatiu. Ara bé, es parlarà amb ells, com es parlarà amb tota la resta de professorat i de claustre. Tot i així, reconeix que liderar un projecte com el de l'Escola de Música d'Olot no és una tasca fàcil i que la falta de persones que vulguin assumir responsabilitats és un problema que afecta molts centres educatius. Actualment, al centre Olotí hi ha més de 300 alumnes i una vintena de professors.